El sindicat de llogateres de Sant Cugat ha organitzat una assemblea oberta aquest cap de setmana on han criticat l'incompliment de la llei de regulació dels lloguers al municipi. Denuncien que a Sant Cugat la problemàtica de l'accés a un habitatge digne continua sent molt vigent, amb preus abusius que moltes famílies no es poden permetre. De fet, des del sindicat expliquen que el 20% de la població no arriba a pagar el preu de l'habitatge, més d'un 33% té problemes per arribar a finals de mes i el 45% es queda sense capacitat d'estalvi. L'assemblea d'aquest diumenge forma part d'una campanya de sensibilització per donar a conèixer aquesta problemàtica. La trobada també ha servit perquè tothom qui vulgui s'acostés a explicar la seva situació personal i per demanar suport al col·lectiu, que a hores d'ara ja s'ha posat a treballar amb cadascun dels casos individuals. Algunes d'aquestes situacions són, per exemple, gent que està d'impagament i no pot pagar, gent que està pagant però els volen fer fora igualment, desnonaments immediats o gent que porta anys en processos judicials.